Hola, bonics. Ara feia temps que no us ho deia. Bueno, em passo per aquí per dir-vos que no em sorprèn que se'm continuï atacant a vegades de per què sóc catalana, parlo en català, penso, estimo en català, però sí que em sorprèn que encara insisteixin en que faci els vídeos en castellà. Primer, no veieu que no ho faré? I segon, igual que no obligueu a segons quines persones, perquè dubto que envieu missatges a punta pala a Ed Sheeran, per exemple, com podria dir moltes altres persones, no crec que l'obligueu a parlar en castellà perquè si no no t'entenc. Doncs trobo que a mi tampoc m'heu d'obligar. Jo no us dic que mireu el meu vídeo, ni que em seguiu. Feu el que vulgueu. Però havent dit tantes persones, tants vídeos per poder mirar, no pretengueu que tot el món giri al vostre voltant, faci el que vosaltres voleu. És molt gran, si no t'agrada passa, sempre us ho dic. Passa de llarg i punt, ja està. Jo me miro vídeos de persones, evidentment, en anglès, en francès, fins i tot algun en italià, i si hi ha algun que no em crida el meu interès o no m'agrada o no l'acabo d'entendre, doncs el passo i aquí s'acaba. Jo he d'anar a jutjar o atacar una persona perquè el que està dient jo no ho entenc. El problema el tinc jo per no entendre'l, no l'altra persona que no parla com jo vull. Llavors, crec que més d'un s'ho hauria de fer mirar. I sí, a les 6:10 vaig en pijama. He tingut una merda de dia, però avui no en tinc ganes de parlar. Així que els meus problemes de salut me'ls quedo per mi.